El paisatge, carreteres amb menys afluència de vehicles i itineraris plens de revolts i desnivells fan que Castellar sigui freqüentada pels ciclistes. Una de les vies més transitades és la B124. Cadascú, però, escull la ruta que més li agrada. Sí, normalmente hago desde Sabadell hasta Sant Llorenç, o si no subo hasta el kilómetro 28. Yo suelo hacer de Castellar a Tarrasa, dar la vuelta y luego hasta el cruce de Navarcles, arriba en Pasado Monistrol. Son 64 kilómetros y, bueno, voy a mi tope. La relació entre els ciclistes i els vehicles és un debat constant a la societat. Ambdós col·lectius es queixen que l'altre no respecta els senyals. Tot i això, ciclistes i conductors asseguren que normalment no hi ha gaires conflictes i que la convivència és prou bona. La convivencia es buena, pero es que de uno que se salte y no te respeta, ya se lleva en la general, de todos que no te respetan. Pasan, yo creo que tienen miedo de pisar la continua, pero quieren adelantarte. ¿Y cómo lo hacen? Pues rozando. Que ves que en cualquier estaño que haga va al suelo. Y los que llevan el coche no se van a enterar, però tu sí. Bueno, en principi és bona, perquè sempre van bastant arrambat a la dreta, això és molt important per conductor, no? Perquè té lloc per poder avançar si pot i no hi ha cap problema. De tant en tant hi ha algun grupet que... Però quan troben que estàs a prop ja es deixen passar, deixen lloc perquè passi. Sí. La reforma de la llei de trànsit i seguretat vial inclou l'obligatorietat de dur casc per als menors d'edat en totes les vies, també a la ciutat. Els adults, en canvi, podran continuar circulant sense casc per vies urbanes. Els ciclistes, però, recomanen portar-ho sempre. Bueno, como imprescindible el casco, como primera equipación. Las gafas también son bastante importantes, aunque la gente no le da importancia por el hecho de que se puede meter algo en el ojo y perder visibilidad. A partir de ahí, ropa técnica, calzado, guantes, eso ya un poco más opcional. O sea, un golpe no es lo mismo con casco que sin casco. Y por desgracia, he pillado bastante en mi vida deportiva y bueno, considero que es una medida de precaución. Es incómodo porque cuando suda es bastante incómodo, pero bueno. Hace un año sufrí una caída y gracias al casco no me provoqué un traumatismo craneoencefálico. Y se lo recomiendo a todos, aunque sea un paseo por la ciudad, que se lo lleve puesto. La ubicació de Castellar del Vallès i el seu entorn propicien que hi hagi múltiples rutes a fer. El copropietari de Bike Tolrà ens recomana una. Bueno, una buena ruta pues sería ir de Castellar para Matadepera, subir lo que es la Mata o el Col de las Estenallas, ir hacia Navarcles, volver por Caster del Sol. Bueno, hay bastantes rutas bonitas.